on anem a passar-ho bé. És la colla. Trobarem amics, mons per descobrir. Accepta el repte. És la colla. Ara estem connectats. Este és el teu canal. Quan la colla és com olla, qualsevol cosa pot passar. Avui és un dia especial, estem amb la colla. Avui és un dia especial, estem amb la colla. Ei, colla, com van les vacances? Segur que millor que les nostres. M'havies dit que avui anàvem a un lloc de platja i esta llacuna està molt bé, però així no crec ni que puguem banyar-nos, ni fer un castell d'arena... Això et passa per quedar-te torrat tot el viatge, Pau, que ara no saps ni on estàs. Ah, ara ja ho sé. I vosaltres, colla, com que no sabeu on estem? Pista 1. És un lloc de platja, sí, però té unes salines impressionants i podem trobar més de 173 espècies d'aus i hi ha un muntó de flamencs. Però no eixe tipus de flamencs, sinó flamencs com eixos d'allà darrere. Pista 2. En este lloc també podem trobar els banys de la reina, que són unes piscines excavades en la roca. On diu la llegenda que es banyava una princesa mora. Però la realitat és ben distinta. Perquè realment això és una piscifactoria romana de quasi 2.000 anys. I així tenim les platges i la pista 3. És un lloc als peus d'un gran penyal. Ah, que fàcil, ara ja ho sabeu, no, colla? A veure, repassem totes les pistes. Té unes salines molt flamenques. Amb una piscifactoria romana. De quasi 2.000 anys. Feien un peix arrebossat boníssim. Ei, a la romana. Ui. I als peus d'este impressionant penyal. Ara ja ho sabeu, no, colla? Què? On estem? Clar que sí, estem a Calp, a la Marina Alta. I des de Calp, avui volem llançar-vos un nou repte. Què passa, Pau? Tens alguna urgència? Sí, però no la que penses, Laia. Tinc la urgència de proposar a la colla el nou repte del 10 Tocs Challenge. Ah, el coneixeu, no? És eixe de fer 10 tocs amb el peu a un rotllo de paper higiènic sense que vos caiga a terra. O almenys intentar-ho. Graveu-vos mentre intenteu fer els 10 tocs amb el peu i envieu-nos el vídeo al WhatsApp o al correu electrònic de la colla. Teniu de temps fins al dimecres. Ja més deixin en el programa, participareu en el sorteig de 5 kits d'estiu de la colla. I mentre ho intenteu, com Pau, vos convidem a veure un nou programa de... Les vacances de la colla. Ei, colla! Com sou d'atlètics? Ho dic perquè per al repte d'avui estar en bona forma és una condició imprescindible. El desafiament d'avui es diu Limbe Refrescant Challenge. Tota una prova de flexibilitat per a passar per baix d'un limbe refrescant d'aigua que jo mateix controlaré. Els nostres amics i amigues ja poden estar preparats perquè jo no us ho posaré gens fàcil. Ai, la veritat, m'encanta tindre el control de la prova. Vinga, anem cap a la piscina d'este club de tennis a comprovar la flexibilitat d'esta colla de pego. Hola, colla! Hola, Pau! Com va? Com aneu? Bé! I com aneu de flexibilitat? A veure la flexibilitat. Arribeu a posar-vos el peu al cap? Sí. Jo crec que sí.
Ha arribat, ha arribat. Algú em donaria un consell de flexibilitat? Calfar tots els dies. Què més? Calentar antes de fer-ho. I tu què pots fer? Oh! Però si pareix... Ai, ai, ai! Anem a la faena. Sabeu com es diu el repte d'avui? Exacte, i es diu així perquè el que heu de fer és passar per baix d'un limber refrescant d'aigua sense mullar-vos i anireu amb la panxa cap a dalt i mirant cap al cel, és a dir, doblegant l'esquena així cap a veure com ho feu. Molt bé, esteu preparats. Vinga, fareu una filera i passareu d'un en un. El repte és que aconseguiu demostrar la vostra flexibilitat mullant-vos el mínim possible, d'acord? Sí? Ho teniu clar? Sí! I al final del repte jo passaré per a donar veredicte. Teniu algun truquet per a no xupar-vos massa? El meu truc és passar el més ràpid possible. Flexionar molt les cames. Doblegar molt l'esquena. Fugir molt de l'aigua, per no banyar-te. Tu que saps com són d'esportistes, penses que ho aconseguiran? Jo penso que aquesta colla és molt esportista, jugant a tennis, fent bàsquet, fent futbol, fent de tot, així, en este campus d'estiu. Així que anem sobrats, som la millor colla. Vinga, va, ara sí que sí. Esteu preparats, no? Sí! Doncs que comence el Limber Refrescant Challenge. Temps! Nivell fàcil. Molt bé. Este és un nivell ben fàcil que tots superen amb facilitat, és molt senzill i a alguns no li cal ni doblegar l'esquena ni res. Passen sobrats, però després ja veurem. Uah! Això que ha sigut? Vinga, va, a veure com veieu. Molt bé. Ah, perfecte. Ara el nivell es complica. Bé, vinga, acceptable. A veure si vai. Molt bé. De moment van bé, Sobrats, com deia el seu monitor. Molt bé, vinga, va. A veure, perfecte, sí. De moment, cap gota. No s'han banyat res. Ara veurem després. Ara sí que sí, arriba el nivell més difícil de tots. Vinga, va. L'última volta. Bé, vinga, va. Ai. Això què és, un cranc o què? Què està passant ahí? Mira l'atlètica. Per favor, això és de pel·lícula de por. Vinga. No vos oblideu de ballar, No vos oblideu de ballar. S'ha banyat! Següent. Que s'ha banyat! Següent. Ja no queden quasi. Molt bé. Ai. I este és l'últim, xiquet. Molt bé! Bé. Recordeu que la prova encara no ha acabat perquè ara toca el moment de la revisió! Anem a veure qui s'ha banyat i qui no. Jo sé d'un xiquet que era molt alt, que s'ha banyat el cap. Què ha passat? Pues que la última prova, al ser molt alt, no l'ha pogut passar i m'he banyat un poc el costat del cap. Ai, no passa res. I he vist una cosa que no m'ha agradat i és que alguns, no vull mirar a ningú, però alguns han passat com si foren uns crancs. Això què vol dir? Això què ha sigut? No ho sé, ha passat d'una forma molt rara. Ha sigut la millor tècnica. Però tècnica... Vosaltres penseu que jo dono les proves superades així de gratis o no? No. Sí. La prova d'avui està superada! Què t'ha semblat més difícil de la prova? Pues la última prova de la manguera que mos has posat
Que jo ha passat així la cena, quasi no he pogut passar. Has posat la manguera molt baixeta. Costava molt doblegar-se. No pensava que el xorro estaria tan baixet. Descriu-me en una paraula com ha sigut el repte d'avui. Esportiva. Refrescant. Aquàtica. Dura. Ai, demà em farà mal l'esquena. Bé, colla, heu demostrat que en flexibilitat no vos guanya ningú. I per això vos heu guanyat... Xan, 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 xan! Aquestes camisetes de la colla! I tant, colla! I què vos pareix si ara ens fem una selfie per al record? Sí! Perquè també a l'estiu la colla... Ai, Toni, però què fas? M'encisa la crema solar! Quin gustet més pudent! Però què dius? On estic amb gelat. A més, la crema solar no es menja, és crema solar per a protegir-nos del sol. En vols? El sol no fa mal! El sol, amic! A que sí? Molt bé, ja t'apanyaràs. Milvi, Giti Pinyiris. Almenys posa't una gorra que se't cremarà el cap. Crema! Crema! Què passa? Ja t'has socarrat o és que encara tens fam? Crema el sol! Crema! El sol! Ja ho sabeu, colla, a l'estiu cal protegir-se del sol. Poseu-vos bona cosa de crema solar, moltes voltes i per tot el cos. Eviteu el sol de migdia i no eixiu de casa sense un barret o una gorra. Pren. Ai! No ho he pogut evitar! Vine a veure. Ah, boníssim, eh? Ei, colla, com va? Laia, en vols un? No, gràcies. Jo me'n menjaré un dels que farem avui ací. És veritat, però què passa si no encís i ens quedem sense gelat? Segur que està hiper ultra mega bo. A més, no tindrà tants greixos ni tant de sucre com el que t'estàs menjant tu. Ja m'has posat en mania, Laia. Mira que me l'estava menjant a gust. És que t'agrada tallar el rotllo. Va, no t'enrotlles. Avui farem gelats de fruita. I els farem d'una forma tan senzilla que flipareu. Només necessitem suc de fruita i 2 o 3 fruites diferents. Nosaltres hem triat suc de taronja, bresquilla i kiwi. A més, també necessitarem un espremedor, una cullera i un ganivet i motlles de gelats. Ai, no m'agrada la bresquilla, perquè hem de posar bresquilla. Podem posar qualsevol altra fruita, la que més li agradi a cada un, però nosaltres hem triat bresquilla i ja et dic jo que a partir d'ara t'enxisarà. Això ja ho veurem. Vinga, va, comencem. El primer que hem de fer serà el suc de taronja. Si el feu a casa com nosaltres, serà molt més saludable. El primer pas és tallar les taronges per la meitat. Les espremem i reservem el suc. Ai, em veuria este suc d'un glob ara mateix. Iepa, on vas, que t'estic veient? Ara pelem la fruita i la tallem a trossets. Després la reservem. I atenció amb el ganivet, que vos ajuda un adult. Genial! Ara que ja tenim els trossets de fruita, els abocarem dins del motlle amb l'ajuda d'una cullera. A continuació, abocarem el suc fins a tapar la fruita. I, finalment, posarem amb cura els palets.
quan ja estiguen tots plens, només faltarà ficar el motlle al congelador i el deixarem durant unes 2 hores i ja estaran llestos per a devorar. I ja els tenim així! Ara només falta treure'ls el motlle a poc i a gaudir! Tadam! Uau! Quina meravella, quin sabor! Mola! Has vist? És que sabia que t'encantarien! A més, super refrescant. Demà en farem més. Remoleu gelateries perquè ja estan així els gelats de la colla! Ja sabeu, este estiu tots i totes a fer bona cosa de gelats. I confirma així ara que m'està agradant la bresquilla. Ja ho sabeu, colla! Així són els nostres tutorials. Ingredients normals amb resultats genials! La colla! Perdoneu, és que no vos podeu imaginar les vistes tan espectaculars que té el rànquing d'avui. Jo estic fent una ullada i m'he quedat de pedra. Amb tots vosaltres, els parcs naturals que no pots deixar de visitar. Amb el número 5, el Parc Nacional Los Glaciares, a l'Argentina. Viste, boludo! 47 muntanyes de gel i neu on podem trobar la glacera més famosa del món, el Perito Moreno. Sí, preciós. Però fa un poquet de rasca, no? Torneu així! Amb el número 4 ens quedem a Santa Pola per a visitar les seues salines, uns terrenys dels quals s'extrau la sal que necessitem per cuinar. Hi viuen milers de flamencs i conviuen d'allò més bé els usos tradicionals i el respecte per la natura. Li falta sal. El número 3 es troba als Estats Units, el Parc Yellowstone, on vivia los Yogi. La seva joia més valuosa és la piscina termal Morning Glory, un pou d'aigua geotèrmica molt calenteta. Per fi te trobe! En el número 2 tenim el Parc Nacional Uluru Katachuta. Quin nom, És un parc australià amb un monòlit gegant, l'Uluru, que era venerat pels antics aborígens de la regió per la placa base. Quanta pols! I amb el número 1, el parc natural amb més animals del món! El parc del Serengeti, a Tanzània. Així viuen lleons, girafes, lleopards, elefants, nyus, gazeles, zebres, impales, hipopòtams, hienes, estruços... Sembla que ha arribat una nova espècie que no havia vist en ma vida. Ai, amics, m'he adonat que no hi ha res com viure a la natura, envoltat de vegetació i d'animals. I com que jo no puc deixar la tauleta, els he convidat a tots perquè vinguen ací. Ací, animalets! Però freneu! Hola, soy Lua, tengo 15 años. Me encantan los deportes acuáticos, sobre todo el windsurf. Lo practico desde que soy pequeñísima. Laia, ¿te quieres venir conmigo a hacer windsurf? ¿Aceptas el reto? Laia, aquí te espero, en Benissa. Ostres, quina màquina de windsurf és Lua. Doncs jo no ho he provat mai, així que accepta el repte, clar que sí. Però això de mantindre l'equilibri damunt la planxa és una altra història. Bé, espera no caure a la primera. Hola, Lua, no podia deixar de vindre per a este repte tan guai, però ara a veure si el windsurf és tan xulo com deies en el vídeo. Tu com estàs? Muy bien, muy contenta de que has aceptado el reto. Sí? Sí. Doncs abans de començar jo tinc unes preguntes. Tu des de quan fas windsurf?
Desde que era pequeñita, desde que tenía como 7 años. A més d'una planxa i saber nadar, què més coses hem de tindre en compte per a fer windsurf? Primero, el viento influye bastante con el windsurf. Por ejemplo, hoy no hace mucho viento, pero es igualmente un buen día para empezar a hacer un poco de windsurf. Pero hace falta mucha práctica, paciencia y sobre todo equilibrio. I ara parlem del repte. Què he de fer per a superar-lo? Con que consigas subirte encima de la tabla, coger la vela y si eso, avanzar un poco con el viento que hay, pues ya has conseguido el reto. O siga, que he de posar-me en peu? Això promet, colla. Vinga, a pel repte, però millor si vas tu primer, així et veig i a veure si se m'apega un poc de tu. Pues atenta, Laia, que vuelvo en un rato. A veure, ja està pujant a la planxa. Es posa en peu. Ho fa superfàcil. Molt bé, molt bé, molt bé. Molt bé. Ha agafat la vela amb un tipus de corda que hi ha. Jo crec que no serà tan complicat, colla. Ui. No sé jo si amb este vent anirà ràpid, Ostres, ho fa superbé, les coses s'han de dir com són. No sé jo si superaré el repte, Tinc dubtes ara. Sembla que no hi ha massa vent, així que jo no sé si l'U està patint o no. La veritat és que ho està fent superbé, però jo no sé com ho faré, I està aguantant com tota una professional damunt la planxa. Ostres, se n'està anant lluny, Ai, ha caigut! Mare meva, si l'U ha caigut, jo pense caure 200.000 vegades, colla. Ai, estic un poc assustada. Uau, Lua, he al·lucinat. Semblava supercomplicat. Això del vent, com ha sigut? Conta'm, perquè he vist que t'has caigut. I si tu t'has caigut, no vull saber jo quan me puges. Si és que aconseguís caputxar-me a la planxa. Sí, estaba muy complicado porque no había viento, pero bueno, está bien para su primera vez este viento porque así aprendes a levantarte, a levantar la vela e intentar un poco avanzar, a ver. Bé, ara sí que sí, em toca. Espero estar a l'altura, Lua. Primer intent, tot siga per la colla. Venga, Laia, tú puedes. Ponte de pie en la tabla. Se ha puesto de pie en la tabla. Se pone de pie, se pone de pie. ¡No! Se cae. Bueno, ahora verá el segundo intento. A ver si se consigue poner de pie. Vinga, segon intent. Pensava que ho aconseguia, colla. Ai, colla! No puc més! Ha estat molt més complicat del que jo em pensava. A ver si el tercer intento puede intentar hacer un poquito de windsurf y moverse un poco y estar más tiempo encima de la tabla. Espero que l'Ua valori el meu esforç, perquè ja és la tercera vegada que ho intente. Anem a veure. A ver, Laia está haciendo el tercer intento, a ver si consigue hacer windsurf, avanzar un poquito, estar más tiempo encima de la tabla. Va, Laia, tú puedes, yo confío, va, Laia. ¡Coge la vela! ¡Lo ha conseguido! Se ha puesto de pie, ha hecho windsurf. Calla, ho estic aconseguint! A la tercera va la vençuda! Oh, yeah. Ho he aconseguit. No molt de temps, però ho he aconseguit. Laia, muy bien. Súper guay, ¿lo has hecho? Per fi he arribat! Uau, Lua, que difícil, però que divertit i que ben m'ho he passat. Has vist el que he fet? Claro que lo he visto, he estado súper impresionada, lo has hecho súper bien. A veure, Lua, estem les dos molt emocionades, però jo ara vull saber el teu veredicte. He superat o no he superat el repte? Bueno, pues claro, has superado el reto. Gràcies! Calla, repte superat!
Bé, Lua, com que m'ho he passat tan rebé i he après moltes coses, entre elles que hi ha que ser constant i practicar, a més de passar-se-ho bé, t'he portat en agraïment per un dia tan xulo una motxilla de la colla. Muchas gracias, así de record. Et pareix guai si ens fem una selfie per al record? Claro que sí. Vinga, repte superat! I tampoc podem anar a l'hort, ni fer excursions, ni fer esport, perquè fa molta calor. I quan fa molta calor, ens hem de quedar asseguts i descansar. Què dius? Això no serà una excusa per a quedar-nos així fent el gos tota la vesprada? No, no, és molt important, sobretot a migdia, perquè és quan més calfa el sol i podem patir un colp de calor. Ho sap tot el món. Sí, efectivament, colla. A l'estiu hem d'evitar fer exercici físic i grans esforços durant les hores centrals del dia. Ara bé, de bon matí i de vesprada, quan baixa la temperatura, ja podem fer esport, no? Suposa que sí. Aleshores, agafen les raquetes d'una vegada? No, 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 no. A mi l'esport no m'agrada. Ui, aleshores per què m'has convidat a jugar a tennis? Per animar-te, m'encisen els pompons. Em recorden a les flors. I ho faig molt bé. Dóna'm una P, dóna'm una A, dóna'm una... Com era? Una P i una A i també una... Que difícil és lletrejar. La colla! La setmana passada, des de Gandia, van llançar el Top Model Challenge. Sou una colla ben experta en la passarel·la. Estos són els vostres vídeos i els guanyadors dels 5 kits d'estiu de la colla. Endavant, vídeos! La colla con molla. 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 ¡Llaves! La colla con molla. Ei, colla! Mireu on estic! Vos agrada? I si vos dic que no res estaré llançant-me per tobogans naturals al riu i saltant des de les roques a l'aigua? Sí, ho hem vingut fins al barranc de la Maimona, a Montanejos, a fer barranquisme, una activitat molt divertida i refrescant, encara que... Esta aigua, més que freda, pareix que estiga gelada. I per això ja estem ben equipats. I dic estem perquè no ho faré a soles. Així tinc una colla d'amigues del Dynamic Adventure que té moltes ganes de passar-ho bé, veritat? Sí! Perquè què farem avui? Barranquisme! Ai, jo tinc moltes ganes, però... A veure, sabeu què és el barranquisme? Sí, és el curs d'un riu per un barranc. Tonet, han explicat bé què és el barranquisme? Sí, ho han explicat molt bé. Tenen clar el que és fer el barranquisme, baixar un riu, que és el que anem a fer avui, per el barranc. I fer salts, fer bots, fer tobogans, i, bueno, a gaudir el dia i, sobretot, a remullar-nos. A gaudir i a remullar-nos, jo tinc tantes ganes que, per favor, podem anar ja? Anem a l'aigua. Ai, que bé s'està així a l'aigua, no? Sí! A veure, conteu-me. Tonet vos ha dit uns consells de seguretat, no? Sí? Sí.
I a veure, què vos ha explicat? Que quan te tires i te fas mal, tens que fer això. Així? Sí. I què més? Mos ha dit que si no mos fem mal, que perquè ell sàpiga que estem bé, que mos peguem 3 colps així, al casco. Entonces ell sabrà que està bé. Així? És que estem bé, 3. I tot aquest equipament que portem damunt, què és? És un neopren, I què més portem? un casco, I això del cul, qui sap què és? una culera, Una culera? I per a què serveix? per esbarar per els tobogans. Tonet, hola. Hola. Tot això està molt bé, no? Sí. Sí? Ho verifico. És una activitat d'iniciació, molt facileta per a fer en les famílies. Sí que és recomanable sempre que la gent, quan vinga en una preparació prèvia o que tinga almenys que contracte un servei d'uns guies per a que l'activitat siga completament segura. I com començarem l'activitat? Què farem ara? Anem a començar a caminar per esta aigua que tenim així, per este barranquet, i un poquet més avant anem a plegar a la primera posa. En la primera posa hi ha un salt superguai per a que comencem ja a botar a l'aigua i també que nadem, perquè hi haurà més profunditat i ja podrem nadar. Teniu ganes, xiques? Sí! Oh, jo també! Podem començar? Anem? Sí! Ja ven davant, cavallí. Ai, que bona. Uau, una professió. El culet en terra i teniu que fer sempre repetir el mateix que jo faig, ¿vale? Vinga, de uno en uno, ¿eh? Uau! Uau! Mare meua, quina preciositat! Tonet, m'agrada molt este paisatge, a vosaltres no? Sí! A veure, què hem fet fins ara? Hem caminat moltes roques. També hem fet que, com les catarates eren baixades, pues mos sabem tirar de tobogan. Qui és el que ho està fent pitjor? Qui s'ha caigut més vegades? Tu! Jo? On estem? Què anem a fer ara? Pues ara hem plegat al primer pou, a la primera posa de lo que seria el barranc d'ací de la Maimona, del Maimó. I ara anem a la part més complicada o més divertida, també, perquè lo complicat a vegades pues, és també divertit. I el que anem a fer ara és botar. Saltar? Al got? Ai, quina emoció! Doncs anem! Tu el primer? Jo el primer? No, ell és primer. Ell és primer, eh? Vinga, va, per la colla! 2 i 3! Ah, colla! Per aquí. Quina experiència, veritat? Sí! Us ha agradat? Sí! A veure, conteu-me què és el que més vos ha agradat. Els tobogans. Els tobogans. Hem anat per uns tobogans superllargs, uns més curts. A tu què és el que més t'ha agradat? A mi m'ha agradat quan m'he tirat al riu. A mi també m'ha agradat el tobogan, perquè pareixia que t'anaves a caure i a xocar. A mi el que m'ha agradat és les roques i els tobogans i moltes coses més, l'aigua i tota la ruta que hem fet. Com has vist a la colla? Pues són uns aventurers ja del tot. Sí, veritat? Estan preparats per a qualsevol tipus d'activitat. Doncs, com sou unes aventureres de meravella i avui ho hem passat tan requete bé, teniu un premi! Unes camisetes de la colla! Vos agraden? Sí! Sí? Sí! I què posa la camiseta? Soc de la colla! I tant que sou de la colla. I ja que estem ací, què vos pareix si ens fem una foto per al record? Bien! Recordeu que també a l'estiu la colla... Con bolla! I ara què fem? Què es fa? Què faig? El que vulguis, és una piscina. Espentar els bebès dins l'aigua? Què? No. I escabussar els xiquets? Això està molt lleig, Dragolina. I córrer per la vorera amb els peus banyats? O clavar-me dins sense dutxar-me?
llançar-me en bomba i esguitar les iaies! Puc esguitar les iaies? Perfa! No, i clar que no, Dragolina. Cada piscina té les seues normes i, colla, sempre que anem a una piscina hem d'assegurar-nos les coses que podem o no podem fer i així disfrutem totes, però res d'esguitar o de fer escabussons o de molestar els altres. Ja sóc qui ho diu, La socorrista i el seu xiulet. I el seu xiulet? Sí, i el seu xiulet, perquè així, qui té el xiulet... Mana. Baixa d'ahí. Xiulet punyeterer. Hola, bon dia. Però què fa? Ja ho heu escoltat, colla. A les piscines, qui té el xiulet mana. Samba! Tu no pots ballar. Qui té el xiulet mana. Ei, colla, quina calor que fa. Sort que per a refrescar-nos hem preparat un repte amb molta diversió i molta aigua. En el repte d'avui, els participants hauran de submergir-se en la piscina amb l'objectiu de passar per baix del túnel que formaran els seus companys amb les cames en 1 minut i mig, o menys. Pareix senzill, Doncs no ho és tant. Ja sabeu que baix de l'aigua tot costa més. I per a intentar superar este desafiament, avui he quedat amb un grup de xiquets i xiquetes de l'escola d'estiu de Xeraco que de segur són uns cracs de la natació i del busseig. Aconseguiran veure la llum al final del túnel aquàtic challenge? Ei, colla, com van les vacances? Jo diria que ets malament perquè amb aquest tros de piscina... Però abans de començar, jo vull fer-vos una pregunta. Sou més de bussejar o de nadar per la superfície? De bussejar. Per què? Perquè quan vaig a la mar m'agrada veure els peixos i agarrar petxines. De nadar per la superfície perquè iba a classes de natació i feia moltes coses de superfície. M'agrada més bussejar perquè nade més i m'ho passo millor. De nadar per la superfície perquè m'agrada fer surf. Ara comprovarem si sou bons bussejant perquè... Com es diu el repte d'avui? Túnel aquàtic challenge! Està clar que tenen bons pulmons per a cridar, però ara comprovarem si els teniu per aguantar la respiració baix de l'aigua. El repte d'avui consisteix a passar per baix del túnel que formaran les cames dels vostres companys en tan sols 1 minut i mig. Vos dividireu en 2 grups de 6 integrants, 5 dels quals formaran amb les seues cames els túnels per on passaran els seus companys, els bussejadors. El primer bussejador o bussejadora haurà de creuar el túnel i quan arribi al final es col·locarà a la fila fins que passeu un per un i supereu el challenge. I compta amb el temps. I una cosa molt important, així no competiu entre vosaltres. Per a superar el repte, els 2 equips hauran de superar el túnel dins del temps. Ha quedat clar? Sí! Creus que seran capaços de passar tots els integrants pel túnel en menys d'1 minut i mig? Home, doncs per supost, ja que tots els dies que toca piscina venim i treballem dur i de valent per a que tots puguin aconseguir aquest challenge en menys del temps que toca. Oh, yeah! Doncs com ja esteu tots i totes en posicions, 3, 2, 1 i que comence el túnel aquàtic challenge! Vinga, vinga, vinga! A veure si són tan bons bussejant, Molt bé, molt bé. S'han col·locat molt bé perquè tenen espai per eixir a respirar si ho necessiten. Vinga, vinga, següent, següent! Molt bé, van prou ràpid, Més del que jo em pensava. Molt bé. Molt bé, molt bé. Això és un poc treball en equip, també. Vinga, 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 següent, següent! Jo crec que van sobrats de temps. Estan nadant superràpid. Esta xiqueta del banyador de flors, superbé, Superràpida. Vinga, vinga, següent!
A veure, molt bé, ja estan quasi, eh? Queden 2 persones. A veure com van. Molt bé, i crec que són les últimes. Comença el compte enrere. 5, 4, 3, 2, 1... Temps! Doncs com que heu sigut tan bons bussejadors i bussejadores... Xan! Prova superada! Què t'ha paregut més difícil? No molt, la veritat. Sol és que n'hi que bussejar i arribar al final. Però el que més difícil m'ha paregut és aguantar la respiració. A mi la veritat no m'ha paregut res difícil perquè és molt fàcil i no n'hi havia tantes persones. Quin ha sigut el teu truc per a poder passar el més ràpid possible? El meu truc, menys mal que ha sigut en la xicotegua, perquè així me podia espitxar del piso. Com has fet per aguantar la respiració? Pues respirant al principi. I no respiraves més? No. Jo tenia tècnica perquè he anat a classes de natació sincronitzada, en què m'ho vas deixar, i d'això tinc tècnica. I com és la tècnica? És intentar que no t'escalf res d'aire i aguantar més possible en els pulmons de l'aire. Definitivament, després de fer la prova, preferixes bussejar o nadar per la superfície? Preferís bussejar perquè així puc mirar per baix de l'aigua les coses que n'hi ha. I és com un reto per aguantar la respiració. Nadar per la superfície perquè bussejar ve que és molt difícil i tens que aguantar prou la respiració. I com que ens ho hem passat superbé, vos heu guanyat, xaran, unes motxilles de la colla! Clar que sou de la colla! I com sou de la colla i ens ho hem passat super bé en el dia d'avui, vos pareix bé si ens fem una foto per al record? Sí! Perquè també a l'estiu, la colla... Colla! Cuina en un clic! Avui, la invasió verda! És una serp! Molt millor! És verdura! Net, ja sé que una volta vas menjar cogombre i no et va agradar massa. Em va horroritzar. Va ser com menjar-se la bateria d'un telèfon mòbil banyada en oli de cotxe. Bé, imagine, perquè mai pense tastar eixa combinació. Però segur que amb la meva recepta en 5 minuts estaràs menjant cogombre i llepant els dits. Per l'amor d'un terabyte, abans em reinicie. Repte acceptat. L'amanida grega ve de Grècia. És un país mediterrani com el nostre que té més de 100 illes. I per què no aprofiten i llancen totes les verdures a la mar? Net. Els ingredients que necessitem per a l'amanida grega són, primer de tot, mig cogombre! Tomàquets, olives negres, formatge feta, que és un formatge deliciós fet amb llet de cabra. Això ja va millorant un poc. Una ceba gran, un pimiento roig, un de verd... Eixa combinació de colors no m'agrada gens. Els colors no són per a menjar, net. I per últim, un poc d'oli d'oliva, el suc de mitja llima, orenga, sal i pebre. Per què hauré dit que això millorava? Espera. Primer de tot, renteu molt bé les verdures. Talleu les tomàquets. I els cogombres. Nosaltres ja ho hem fet. I recordeu, abans d'un ganivet agafar... Un adult hem d'avisar. Talleu la ceba. Els pimentons. Afegim olives negres. I ho remenem tot. Remena. A veure si es maregen i se'n van disgustades. O divertides perquè pensen que estan a la fira. Afegim el formatge feta. Cap a dins. I per últim, l'oli d'oliva, el suc de llima, orenga, sal i pebre.
i ja la podem servir. Encara hi ha massa verd per a mi. Però el verd no era un dels teus colors favorits. Per a pintar, però no vaig per ahir menjant-me llapiceres color verd. Abans de jutjar, podries tastar, no? Vinga, una miqueta. T'agrada? Vaja. Si no t'agrada, per què n'agafes més? Per assegurar-me? Està ruïníssima! Però quina cara tens! Vosaltres ja ho sabeu. De la cuina al melí, en un clic! Ei, colla! Sabeu que hi ha moltes maneres de ser solidaris i ajudar als altres? Com, per exemple, donant roba, joguets o compartint les teues llepolies favorites amb els teus amics i amigues. Bé, doncs en el món animal també hi ha un punt d'exemples que ens animen a ser millors persones. Quan parlem d'animals solidaris, un exemple clar són els gossos guia, que estan ensinistrats per ajudar persones cegues o amb deficiència visual. Tradicionalment s'ha triat el retriever del labrador perquè és una raça molt sociable, obedient i intel·ligent. Sabeu que poden trobar els seients lliures en l'autobús? A més, són capaços de detectar possibles perills pel carrer i evitar obstacles com escales, vehicles o algun borinot que camina sense mirar per on va. Però els guia no són els únics canins solidaris. Els gossos bombers i policia, gràcies al seu sentit de l'olfacte, poden localitzar l'olor d'una persona desapareguda encara que estiga sota una llau de neu o davall d'un grapat d'enderrocs, així com detectar substàncies sospitoses i explosius amagats. Increïble! Algunes de les races més comunes en aquestes tasques són el pastor alemany, el dàlmata o el golden retriever, autèntics herois de 4 potes capaços de salvar vides. La veritat és que hi ha animals que ens ajuden moltíssim. I no parle de quan el gat vos desperta amb la seua urpa afilada perquè no feu tard a classe. Parle d'autèntiques teràpies amb animals. Els dofins, a més de ser tan adorables, afavoreixen la integració social en el tractament d'algunes malalties o trastorns com l'autisme, la síndrome de Down o la paràlisi cerebral. Es tracta de banys amb dofins que reben el nom de delfinoteràpia. I el més al·lucinant de tot és que s'ha descobert que les ones ultrasòniques que emeten per a comunicar-se són tan ultraflipants que també ajuden a la millora del sistema nerviós dels pacients. Ultrasolidari! Fora de l'aigua, uns altres animals que ens donen molt de suport al pas, al trot i al galop són els cavalls. Amb l'equinoteràpia, els pacients que pugen al llom d'un cavall milloren la postura corporal, l'equilibri i la coordinació, o fins i tot la gestió de les emocions. I és que una característica molt especial dels cavalls és, precisament, la seva capacitat per a interpretar el llenguatge no verbal i els sentiments de les persones. Ai, crec que m'estic emocionant. Ja sabeu el que diuen. En la natura preval la llei del més fort. Però entre els animals, ser solidaris també pot ajudar a perpetuar una espècie o a crear relacions sorprenents. Definitivament, la solidaritat no té límits. Quan parlem d'animals que s'ajuden dins d'una mateixa espècie, en trobem molts exemples. Els suricates que avisen tot el grup quan s'apropa un perill o pardals com el carboner europeu que es queden amb els pares cuidant la pròxima niuada en comptes d'anar a veure món. Però el més fascinant són els comportaments de solidaritat entre distintes espècies. Mireu com ajuda este orangutan a un pardal a eixir de l'aigua. No és meravellós? Un cas extraordinari és el de les adopcions. Des de gallines com estes que protegeixen els cadellets de gats o conills fins a este grup de catxalots que han adoptat un dofí amb una malformació. El pobre va ser expulsat del seu grup, però ara té una família nova i gegant. I si això vos sembla estrany, mireu esta ovella que va adoptar ni més ni menys que un elefant. Segur que els dinars familiars són d'allò més interessants. Vaja, i jo que pensava que els humans érem els únics solidaris i, de nou, els animals ens inspiren amb els seus actes. De fet, he pensat a fer-me voluntari d'una protectora, perquè això d'ajudar sempre et deixa amb molt bon sabor de boca. Fins a la pròxima, colla animal! Hola, colla!
així estic, a la platja. Bé, o això és el que jo pensava, que anava a la platja d'Onda, però així només veig que pins. Ara la pregunta és, Onda té platja? Bé, el cas és que jo no la trobo per cap lloc i he quedat amb una colla de xiquets i xiquetes del Club Sargantana Aventura d'Onda perquè m'ensenyen a fer caiac. Però primer hauré de trobar la platja on he quedat amb ells. Ai, així estan. Hola, colla! Hola, Ui, clar que arriba tard, és que m'heu pres el pèl. Jo estava buscant una platja i això és un embassament, no? Sí. És un embassament, però nosaltres li diem platja perquè és una part de platja però en aigua dolça. I no te piquen els ulls. Onda té platja entre muntanyes. Molt bonica en color turquesa. A veure, colla, què necessite per a fer caiac? Laia, necessites un caiac. El segon que necessites una pala. Oh, yeah. Laia, i tercera, per a no ofegar-te, un xaleco. Com? Un xupetí? Això vol dir que podem caure a l'aigua? El primer que vull saber és, heu fet caiac alguna vegada? No! N'hi ha de tot, sí i no. A veure, tu has fet caiac? Jo sí. Em pots donar algun consell? Sí, el primer de tot, jo crec que el que més necessitaries aprendre seria l'equilibri per a no volcar. Hi ha alguna condició imprescindible que hem de complir? Pues sí, Laia, n'hi ha dos. El primer és que tenen que saber nadar. El segon són moltes ganes de passar-se-ho bé. I concretament, esta colla d'aventurers que hem triat avui tenen les dues qualitats perfectament complides. Són uns especialistes ja en el piragüisme. Doncs ara que jo crec que ja estic preparada, crec que és el moment per anar a pegar una volteta amb el caiac en esta platja tan particular d'Onda. Vosaltres esteu preparats i preparades? Sí! Ostres, Sergio, no avancis. Això com és? Pues mira, lo que tens que fer és pas per pas. Primer una, després l'altra. Primer una, després l'altra. Però hem de fer al mateix temps, Sergio? Tenim que remar igual, perquè si no no avançarem. Molt bé. Doncs vinga, jo crec que ja estic preparada. Pues anem. Adéu, Calla! Adéu, Calla! Estem superjunts! Sí! A veure, Sergio, però ara com girem? Perquè jo estem així, al mig de la mar, i vull fer coses, no vull estar tot el rato anant recte, recte, recte. Pues mira, si vols girar, li agafes el gre de la pala, aixina, Sí? vas girant, i pots girar, aixina és fàcil. Molt bé, doncs anem. Va, que jo tinc força. Ah, que girem molt! Mos xoquem, mos xoquem! Ah, mos xoquem! Ai, ara què, ara què? Mira, és que ara estem a l'aigua d'arriba, mira, que fondos estem! Ai! Tenim a Lídia aquí que ve en el seu propi caiac, això com és? A veure, Lídia, una pregunta, perquè així com se frena, no se pot parar. Sí, pots clavar la pala i frenes una miqueta, però sí que és veritat que fa una miqueta de aire i sempre un poquito de corrent, però bueno, és un puesto de aigua tranquila i no té més perill que això, de menecer-se una miqueta. Me encanta esto. Está guay, ¿eh? Sí. Hauries de vindre a fer caiac, ¿eh? Esto m'agrada. Sí, a mi també, està molt bé. Anna, superguai! Oh, yeah. Uau, calla, quina passada! M'ho he passat superbé, però em fan un mal els braços. És de veres que al principi em costava controlar-lo un poc. Quina sort que estava Sergio per ajudar-me. Sergio, com ho hem fet? Pues mira, ho hem fet bé, la veritat. A lo primer ens ha costat un poquet concordar-nos, però després ja hem tomat més la carrerilla. Sí, sí, hem agafat velocitat i tot, eh? A que sí? Sí. Què és el que més t'agrada del caiac? El agua. Disfrutar en els amics. Ha estat la primera volta i he anat molt ràpid. Quin és el moment de la volta que més t'ha agradat? Quan anava molt ràpid. Al girar, perquè mos hem xocat amb Sergi i amb tu.
com li ho recomanaries a algun amic o amiga de la colla perquè vinga a provar-ho? 1, perquè no te piquen els ulls si te caus. 2, perquè pots estar en els amics i jugar en el caiac. I 3, perquè si te xoques, a lo millor pots volcar i ja t'has banyat. I com que ens ho hem passat tan rebé i sou tots uns i unes cracs del caiac, vos he portat un regalet. Txanan, txanan! Unes motxilles de la colla! Clar que sou de la colla i com que ens ho hem passat tan bé i ha sigut un dia memorable, què vos pareix si ens fem una foto per al record? Vos apeteix? Sí! Perquè també a l'estiu la colla... Com olla! La manta al coll i el capasset, on anirem al postiguet. La manta al coll i el capasset, on anirem al postiguet. Arreando xim-pam-pum, arreando xim-pam-pum. Al poble de Cabanes tenen figues albardades, Torrent i Picassent fan pilotes ensucrades. A Gandia tenen casques i a Morella fan flaons. I a Xixona hi ha casinos, peladilles i torrons. La manta al coll i el capasset, on anirem al postiguet. La manta al coll i el capasset, on anirem al postiguet. Arreando xim-pam-pum, arreando xim-pam-pum. Bernat té una figuera que fa molt bones peres i si tu te les menges, les podràs cagar senceres. Si no creus el que cante, mira peres de forat i veuràs totes les peres de la figuera de Bernat. Festa, festa! Ho portes tot o què? La manta al coll i el capasset, on anirem al postiguet. La manta al coll i el capasset, on anirem al postiguet. Arreando xim-pam-pum, arreando xim-pam-pum. Ja que tornava Vicent de l'escola, va notar com la panxa ja anava un poc solta. Pujant per l'escaleta, es va mirar un pet. De la força que va fer es va tancar el calçotet. La manta al coll i el capasset, on anirem al postiguet. La manta al coll i el capasset, on anirem al postiguet. La manta al coll i el capasset, on anirem al postiguet. La manta al coll i el capasset, on anirem al postiguet. On anirem al postiguet. La colla! Com vaya! Que colla, com ha molat el programa d'avui, no? Clar, tant com Calp i el seu penyal d'IFAC. I tant com el desafiament d'esta setmana, el 10 Tocs Challenge. Intenteu fer 10 tocs o els que pugueu i envieu el vídeo al WhatsApp o al correu electrònic de la colla. I xireu per la tele i participareu en el sorteig de 5 kits d'estiu de la colla. Teniu de temps fins al dimecres. Ja sabeu que ens veiem sempre que vulgueu en el web. I els matins del cap de setmana en la tele d'Apunt. Disfruteu molt de les vacances i no oblideu que també a l'estiu la colla... Com balla! Bé, 10 o els que pugueu, colla.